fa una setmana tenia parella, diners, negoci propi, la vida em somreia. En canvi, ara, aquí em teniu intentant conservar la vida per tots els mitjans. És una regla de tres. Si la Mònica t'ha deixat per culpa del Rolex, el Rolex et permetrà recuperar-la. M'he quedat sense nòvia, m'he quedat sense estalvis, dec 10.000 euros. La policia ens persegueix, així que prou d'idees, Elias! Sisplau, Mònica, dona'm una altra oportunitat.